Francesc Antic ha explicat avui per què va aturar la construcció de Son Espases. Després de cercar noves ubicacions, el govern va decidir seguir amb les feines. No mos va quedar més remei que seguir en l'hospital, bàsicament per aquestes dues coses. Les indemnitzacions i el fet que una altra vegada el tema sanitari tornava a quedar rebellat perquè era un govern nou. El senador socialista ha afirmat que l'aturada de dos mesos, les troballes arqueològiques i un cap de fibló varen suposar indemnitzar la concessionària amb 1,3 milions d'euros, encara que l'empresa demanava 2,9 milions. L'expresident també ha justificat l'aprovació d'un sobrecost de 60 milions d'euros per unes instal·lacions que estaven, ha dit textualment, plegades de problemes, però ha negat saber-ne res dels 280 milions que, segons el PP, acabaran per costar-ne. Si no haguessin governat naltros i haguessin governat vostres, també haguessin fetes. També haguessin fetes moltes d'aquestes modificacions, perquè era impossible que se posés en marxa un pla, un hospital com aquest, amb un pla funcional del 2001. També el dematí ha comparegut l'actual director general de la concessionària, Carlos Fecet, qui abans feia feina per Dragados. Me imagino que, como en todo concurso, la mesa de contratación decidiría cuál es la oferta. Quizá no la más barata ni la más cara, pero sí la más solvente y la más apropiada, digo yo, ¿eh? Fecet ha negat haver tastat ell qui va filtrar als mitjans l'adjudicació inicial de l'hospital a l'empresa OHL.